La idea em va sorgir de voler plasmar la realitat que visc. Jo soc d'un poble petit, llavors vaig pensar que m'agradaria plasmar com vivim el jovent d'allà i en el meu cas jo he escollit anar a la universitat, no? Però parlar d'aquells que s'han quedat al poble i que s'han format al poble i que treballen al poble. I llavors també de la inquietud de voler fer algun producte radiofònic i va ser com l'excusa per fer-ho. Sí, jo crec que són molt importants i especialment a dia d'avui, sobretot en català, fer molt de contingut en català, perquè costa, amb tot el que està passant també a dia d'avui, crec que és important mantenir la cultura i mantenir l'idioma i per mi és molt important també poder tenir la possibilitat de consumir contingut en català igual que es fa en castellà.